llegint un llibre. Sabies que el primer monument a cremar-se a València va ser el 9 d'octubre de 1538 per a festejar el 300è centenari de l'entrada del Jaume I a València? No, no el sabia. Saps, no tots els valencians veien les falles de la mateixa manera. Els fallers tenim la tradició de les falles. Suor, esforç, temps, rialles, els fruits d'una fallera major després de tot un any de treball reducte a cendres. Anem a fer un joc. Vale, Anna, què vols jugar? Tanca els ulls, escolta i imagina. Colors, pólvora, llum, música, ho veus? Ja ho veig, ja. Nosaltres, la nit de la crema no és el final de la festa, és el començament d'un nou exercici faller. Amb l'elecció de les nostres representants, la demanà, seguit de la proclamació i l'exaltació de la nostra fallera major. Com representant de la nostra comissió ens entera els actes. La nostra cultura, amb el teatre, la declamació, les cançons de l'estoreta, els jocs florals, l'espai, el truc i el concurs de curtmetratges. Jo he participat en el raspall. Els berenars en el nostre casal, amb el concurs intern de parxís, bitlles, pelíbacs. Sí, que bé ho passem. I què em dius dels majors? Amb concursos culinaris, la creu de maig, la decoració per l'exaltació, l'arbre de Nadal i l'ornat dels carrers. Ah, no t'olvides de Halloween. Sí, és veritat, Xisco, que s'esforcen molt per espantar-nos. I després de tot un any de treball, arriba l'últim dissabte de febrer, un dels dies més importants de l'any. Què dia és eixe? És el dia de la crida. No he estat mai. Imagina't que tots els fallers es reuneixen debaix de la torre amb un objectiu mutu. Quin objectiu? Donar la benvinguda a la festa més gran, donar la benvinguda a la màgia, als colors i a la il·lusió, obrir la porta al foc, als nostres cors i al germanor. Junts formen la clau que fa possible la festa. Mare meua, Anna, tu sí que saps. Espera, i a la planta donem començament a la nostra setmana fallera. Despertar des de juny, sopar en germanor, passacarrers, cabalgada del Minot i les mascletades a l'Ajuntament. Ah, i el trasllat. Sí, el trasllat i l'ofrena a la nostra mare del desemparat. Quantes coses! I a despertar del dia de neu comença el compte arrere per al començament d'un nou exercici. Espera, Anna, encara queda més dia. Operació Quilo, el berenar de bunyols abans de la crema infantil. Sí, Xisco, i el més important, quan prens aquesta metxa per al castell de focs d'artifici. I de repent, Què passa, Anna? una gran flama crema els monuments. Jo, Escolta bé el que te vaig a dir. dis-me, Anna. Per a que la vida pugui néixer novament, has de cremar tot el que tens, perquè solament a partir de les cendres alguna cosa nova pot néixer.